Hola, bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. Des de detrás se sent bé? Sí? Gràcies. Benvinguts, benvingudes a tots i a totes a aquest acte de presentació del disseny del logotip, del cartell i de la imatge corporativa de les quinquennals 2019, que volem que servisca també com a tret de sortida d'este compte enrere que ens portarà en un any, només en un any, a celebrar la nostra festa més rellevant i volguda. Per això, des d'aquest estiu, ens hem posat a treballar en aquest objectiu de fer de les quinquennals 2019 les millors quinquennals celebrades fins ara. És un repte importantíssim, som conscients. I per assolir aquest objectiu necessitem conjurar-nos tots. Conjurar-nos tots vol dir l'Ajuntament, les entitats, els veïns i les veïnes del poble. Volem que les quinquennals 2019 servisquen per ensenyar el nostre poble a tothom, per explicar com la creativitat, la passió, la dedicació, la devoció, el treball i l'esforç dona com a resultat una posada en escena incomparable, tan efímera com espectacular. Per això estem acabant d'elaborar un pla de treball del que en unes setmanes vos podrem donar més informació i que servirà per traçar el camí fins al proper octubre i que definirà aspectes com la promoció i la publicitat, l'organització i la coordinació de les quinquennals 2019. Però ja us avanço com a regidor de Participació Ciutadana que un dels aspectes principals, per no dir l'element principal, serà sobretot la col·laboració activa de la societat canareva, de tots. I com que estem en l'era de les comunicacions i de les xarxes socials, vam entendre que aquestes quinquennals 2019, aquests elements serien bàsics, sobretot pensant en un aspecte molt important, com és la promoció de les nostres festes més volgudes. I per això vam considerar que la concepció de tots aquells elements que han de contribuir a definir la seva identitat i, per tant, la imatge del nostre poble al món, havien d'estar a l'alçada del treball i la dedicació que tots i totes posem en aquestes festes. Per tant, quina millor manera d'aconseguir-ho que plantejar un concurs per definir tots aquests elements, logotip, cartell, aplicacions gràfiques, implicant en el procés a un grup de grans professionals que ha sigut clau, tant per crear la imatge com per escollir aquella de totes les propostes presentades. I ja vos avanço també que, vist el nivell dels treballs presentats, que tots heu pogut veure allà a la dreta, no ha estat gens fàcil. Ara, un cop dit això, passo ja la paraula a Alfons Montserrat, com a regidor de Cultura, que vos explicarà tot el procés de selecció i d'elecció dels treballs guanyadors, que finalment el treball guanyador servirà per a projectar la imatge de les festes quinquennals 2019 i del nostre poble al món. Moltes gràcies. Agrair-vos novament la vostra assistència. Gràcies, Joan, per passar-me la paraula. Tal com dia ell, hem pensat, quan pensàvem això del logo, pensàvem per un cantó tant en el que és les pròpies festes quinquennals, que no deixa de ser un dels elements importants que ens identifiquen i que ens defineixen, i també pensàvem en utilitzar-ho en clau de dinamització i de promoció del nostre municipi. És allò d'intentar utilitzar el patrimoni immaterial com una eina al servei del desenvolupament del municipi. En aquest aspecte, el Canà és un municipi molt ric en tradicions. Tenim les pròpies festes quinquennals, que en el seu moment ja vam aconseguir que es poguessin ser unes festes declarades, festes tradicionals d'interès nacional. Això és important. D'aquí 4 dies, que el temps passa corrent, en seguida tindrem, per exemple, la festivitat de Sant Antoni, la qual la Comissió de Sant Antoni també està fent una feina excel·lent, i per tant tenim tota una xarxa de patrimoni immaterial que és importantíssim i que no solament l'hem de preservar, sinó que també l'hem de saber jugar
per posar-la al servei del municipi i del desenvolupament. I aquest és una mica un camí que fa temps que venim treballant de saber conjuminar aquestes dues coses, identitat per un cantó i desenvolupament per l'altre. I per això vam pensar que era una bona idea fer aquest concurs en el qual ajudant-nos en tot un seguit de membres del jurat, que siguessin professionals, que l'entenguessin, poguéssim seleccionar una cosa que ens identifiqués, ens diferenciés i en definitiva ens poguéssim sentir identificats. En el concurs que es va fer, se van agafar una sèrie de criteris com eren la creativitat, la composició, l'originalitat, la vinculació a les festes i després també l'aplicació gràfica i també valoràvem el que era el manual corporatiu. I tot això sempre buscant la vessant pràctica que després això pogués ser suportat en qualsevol dels suports que pogués haver. Per fer això vam demanar l'ajuda a tot un seguit de professionals i de docents de l'àmbit del disseny gràfic, del disseny artístic, de la comunicació, que als quals també els volem agrair tota la tasca que van fer, i que són Núria Prades, Frederic Soler, Javier Rovira, Edmond de Haro, Jaume Boldú, Ramon Esteller i Rosa Roca. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies per l'ajuda. I després, a més d'agrair al jurat la tasca que va fer, perquè nosaltres tots sols no ho hem pogut fer, també volem agrair a tots els participants que van prendre part, que eren tots ells del municipi, tots ells eren del Canà, per la gran qualitat i l'originalitat dels treballs que van fer, que aquí els podeu veure a la meva dreta, a la vostra esquerra, i que els participants eren Manel Itarte, Marc Sorolla, Gemma Ximeno, Alba Arroyo, Anna Garriga, Arantxa Matamoros, Ivan Martínez i Artur Segarra. Per tant, agrair a tots els participants i després, finalment, també fer un agraïment a Pietat per tot el suport logístic que ens ha donat. Dit això, us agraeixo novament i passarem ja la paraula a Mari Carme. Gràcies. Bé, bona tarda a tots i a totes. Gràcies, alcalde, gràcies, regidor. Benvinguts a aquest acte, que és l'inici de la imatge corporativa que donarà curs a les nostres festes quinquennals 2019, aquestes festes que estem tots tan orgullosos de compartir i d'obrir la finestra al món, i és la primera part, el primer punt de l'ordre del dia, diguéssim, d'aquestes festes quinquennals. En primer lloc, ja ho han dit ells, de part de tota la corporació i de tots els membres del jurat, volem agrair moltíssim la participació de tots aquells que vau cedir una part de la vostra feina, de la vostra tasca, del vostre treball i inspiració al municipi d'Alcanar. Per això, torno a demanar un fort aplaudiment per a tots els participants. Com bé sabeu tots i sobretot els participants, n'hi ha 8, però hi ha un guanyador o guanyadora. A continuació passarem a anunciar els noms dels finalistes i del guanyador o guanyadora i a fer entrega dels xecs simbòlics dels premis. Simbòlics que en algun moment se faran efectius, no patiu. Les bases del concurs preveuen un primer premi de 700 euros per al treball guanyador i 3 premis de 200 euros per als 3 finalistes. Ara cridarem un a un als finalistes, als que invitarem que pugen de l'escenari i cridarem també a una persona que li farà entrega d'aquest premi. En primer lloc, invitarem a Cristina Reverter, treballadora de l'Ajuntament, persona implicada en totes les tradicions del nostre municipi, que ens va acompanyar també al jurat. Bé, ella tindrà un paper especial perquè li faria entrega d'aquest xec al tercer finalista, la tercera obra finalista, però ell ha excusat la seva presència. Per tant, Cristina, tots som testimonis, li guardarà el xec i ja li farà entrega en el seu moment. El tercer finalista és Josep Manel Itarte,
pel seu treball Quinquenals Alcanar 2019. Ara demanem la presència de la senyora Mercè Fischer, regidora de Festes, la regidora que coordinarà juntament amb moltíssima més gent, però ella serà el cap visible de l'organització d'aquestes festes quinquenals, per tant, agraïm la seva presència. I ella farà entrega del xec al segon treball finalista. Este segon finalista és Alba Arroyo pel seu treball Portes. Bé, és el torn del primer finalista. Farà entrega d'aquest xec el nostre regidor de Cultura, Alfons Montserrat. El primer finalista és Ivan Martínez pel seu treball Remedios. I ara, el guanyador o guanyadora del concurs de disseny del logotip, cartell i imatge corporativa de les festes quinquenals del 2019 és Artur Segarra pel seu treball Corona. Li fa entrega l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig. I després de tota la tasca artística que va haver d'invertir per a l'elaboració del seu cartell, ara vindrà aquella tasca comunicativa i ens explicarà tots els exemples de les aplicacions gràfiques proposades i que ens servirà per anar definint els diferents elements de promoció, vestuari, senyalització, tot allò que vas presentar conjuntament en el teu treball. Enhorabona, moltes felicitats i aquí tens la paraula. Moltes gràcies a tots, sobretot al jurat, als que heu participat. No podia haver sigut el millor, no sé per què, però bueno, ha agradat i ja està. Gràcies. Gràcies. Us explico més o menys el que han fet. La idea era fer un logotip que tingués en base la Mare de Déu, en aquest cas. Fa dos quinquenals vam dissenyar el carrer nostre de l'estudi i vam agafar la rajola. Era la rajola d'enterra de l'ermita i aquesta vegada volia buscar un concepte basat també, en aquest cas, en la Mare de Déu. D'acord? Com és la part important de les festes, aquesta era la idea. Vam començar a buscar parts de la corona, la vam desglossar i vam barrejar el que era la corona en els motius florals que tenia. Els motius florals, perquè dels motius florals se fan les catifes. I a partir d'aquí, en tots els elements, és com va sortint el logo. D'acord? El següent, veieu com va sortint els punts, la rodona i buscant els florals. I a partir dels florals el que vam fer és multiplicar-ho, perquè al final el que són les alfombres és una multiplicació i una repetició de moltes parts. A la part tècnica vam voler-lo fer en negre i dorat
perquè el pèl de la Mare de Déu en aquest cas és negre i el dorat perquè utilitza molt de fil d'or. D'acord? Aquesta era la idea també. Hi havia tres conceptes. Aquí estan les aplicacions en negatiu, en positiu. Este és l'original i a partir d'aquí seria com se podrien anar aplicant. D'acord? Això són variacions perquè la idea és que això és un argument meu, que cada sector tingui un color i a partir del color se pugui definir la part de sector que toca. D'acord? Aquí baix la idea és que fos molt simètric, d'acord? Que totes les multiplicacions, és a dir, tot tingués una simetria, d'acord? Això és la part bàsica i que se multipliqués, és a dir, aquesta part està multiplicada per 2, d'acord? Perquè sigui molt equilibrat. Bueno, el color, aquí teniu el color i la font. Este color aquest any s'està fent servir molt, el dorat i també era la idea. El cartell, aquesta foto la vam fer fa 2 quinquennals. Això és, vaig a una formigonera, estàvem fent-lo al carrer i vaig fer la foto de totes les restes de serrín que hi havia, d'acord? De tot el color que hi havia i vaig pensar, dic, hosti, doncs mira, m'ho servirà per a poder fer el cartell. Este és el cartell resultant, d'acord? I després les diferents aplicacions. Això seria per a d'això, això és un MUPI per si es vol fer una aplicació a les parades d'autobús, el que es vulgui fer. Després tenim això, les aplicacions gràfiques, en aquest cas això ens ho demanaven, hi ha la idea d'una equipació per a l'organització, hi ha una idea per a l'equipació per al futbol, hi ha una idea, és a dir, per a poder fer més difusió de les festes. Hi ha les gorres, hi ha merchandising, en aquest cas han fet un polo, han fet una tassa i una bossa. I a partir d'aquí, aquesta seria la idea del projecte. I la idea, això és una base, vull dir, això és una base, això ens van demanar les bases, però parlant-ho, d'aquí poden sortir moltes més coses. Vull dir, moltes més aplicacions i moltes més coses que ens demanen l'Ajuntament o els organitzadors. Repeteixo tots els agraïments tant als membres del jurat com als que han participat, com a tots vosaltres. Moltes gràcies i a continuar disfrutant d'aquestes festes. Gràcies.